Hola, benvinguda, benvingut a un nou vídeo del taller de ioga. Avui et portem l'explicació de Bhujangasana, la postura de la cobra. És una de les postures principals en el Hatha Yoga i té molts beneficis. El principal, enfortir l'esquena, enfortir el sistema nerviós, obrir el pit per afavorir una millor respiració. Si respires millor, et trobaràs millor. Molt bé, és una postura delicada per l'esquena, sobretot si tens mal d'esquena, però no la deixis de fer, però ben feta i ajustada a les teves necessitats. També és una postura que s'ha d'escalfar amb consciència abans de fer-la. La fem sempre a la part alta de la sèrie. Comencem. Des de la postura del nen, l'Àlex ens ajudarà. Els braços endavant. I anem a 4 grapes. Escalfarem amb el gat dinàmic. Inspira, puja mirant amunt, fas un arc amb l'esquena, exhala, mira't al malic, corbant bé l'esquena, ben rodoneta. Què estem fent aquí? Estem articulant tota la columna vertebral. És important, abans de fer la cobra, donar espai a les vèrtebres. I és el que estem fent ara. Moure tota la columna. Hauries de poder sentir, amb el gat dinàmic, tota la columna des del cap fins al còccix, tot el camí, de dalt a baix, de baix a dalt. La respiració s'hauria d'adaptar a les teves necessitats. L'Àlex el que està fent de manera general és inspirar quan arqueja, exhalar quan corba. Una vegada més. I després d'aquesta tornarem a la postura del nen, a Balasana. Aquesta altra postura ens servirà sempre per compensar l'esquena. Molt bé, anem a un segon exercici per escalfar i farem una cobra molt fàcil però dinàmica. D'acord? Sense col·locar el pubis al terra, tan sols deixarem caure la pelvis al davant des del gat. Llavors, porta les mans ben endavant, ben arrelades, inspira, puja el gat. Exhala, deixa caure la pelvis al davant i obre el pit amunt. Ho fem en exhalació. Inspira, torna al gat. Exhala, torna a la postura del nen. Diverses vegades. Inspiro, pujo, torno a insistir, ho fem exhalant, traient l'aire. Per què? Perquè si extén amb els pulmons buits no hi ha tanta pressió a la columna vertebral. L'Àlex està extenent molt, adapta-ho a les teves necessitats. Si aquí et fes mal l'esquena, apreta la panxa o no facis l'exercici. De fet, el que estem fent ara és una bona manera de regular la cobra, que el pubis no toqui el terra. És una extensió, un obrir el pit i enfortir l'esquena suau. Molt bé. I ens quedarem a la postura del nen. Hi ha 2 nivells a la cobra. La mitja cobra, que és apta per tothom, i la cobra sencera, que només hauràs de fer si tens l'esquena i la columna vertebral en perfectes condicions. Com prenem la postura? Estirades, estirats al terra. Àlex, sisplau, estira't. Vale. Mitja cobra. Els colzes a sota de les espatlles. Mires endavant i col·loques això, els colzes a sota de les espatlles. Un dels punts que els professors haurien sempre de regular, i és el que fem a classe, és la col·locació del cap. La barbeta ha d'estar mirant amunt i el cap, el coll vol allargar-se i anar enrere. La mitja cobra t'ha de connectar amb la dignitat. T'has de sentir com l'esfinx d'Egipte, digna, amb vàlua. Relaxa l'esquena i respira profund. A l'inspirar pots portar l'aire cap als ronyons, sentint com tot el tòrax s'expandeix en cada inspiració. Aquest és el nivell fàcil que gairebé tothom pot fer. Anem al segon nivell,
la cobra sencera. Llavors es tractarà d'extendre els braços i donar una major corba a l'esquena. Obre bé les mans, arrela bé i des de la força dels braços, si vols, això porta els colzes enrere, puges amunt. A la cobra sempre les espatlles baixes, la distància entre les orelles i les espatlles ha de ser gran i has de regular amb els braços. Més fàcil, mans més endavant, sisplau Àlex, portes les mans una miqueta endavant, aquí és més fàcil, més difícil, més exigent, les mans enrere. Els colzes sempre una miqueta flexionats i endins, una miqueta de to al ventre i sent tot l'enfortiment de l'esquena. Respira profund i afluixa. Tornem al terra. No és una postura que aguantem durant molta estona. A mi m'agrada fer un gest, que li faré a l'Àlex amb molt de carinyo, que és bellugar la cadera a la dreta i a l'esquerra, com si fossis un bebè. Bellugues aquí i relaxes tota la zona lumbar. La postura de la cobra sempre s'ha de compensar amb precisió per no deixar cap tensió a l'esquena. A mi m'agrada fer-ho a partir de la fulla plegada, a Apanasana. Com ho fem? Doncs portem un genoll al ventre i després l'altre. Abracem bé els dos genolls i si et ve de gust pots balancejar a un costat i l'altre. Fins que sentis que la teva esquena queda relaxada i no queda cap signe de tensió derivat de la postura de la cobra. Bé, doncs, si t'ha agradat aquest vídeo, subscriu-te i així tindràs molts més vídeos i estaràs al dia. Moltes gràcies!